Lector és un poema de Billy Collins del seu llibre 7 elefants drets sota la pluja, traduït per Jaume Subirana. Mirador, tafaner, fullejador, saltaparàgrafs, llepapolses, passapàgines, escorcollador. Tu, a la recerca de la dosi diària de tinta impresa, mossegador de llapis, autor de notes, guixamarges amb X i amb els teus vistiplaus, novençà o relector, badoc, velocista, filòleg, noia a punt d'alçar el vol, noi melangiós, company invisible, lladre, cites cegues, desconegut. Sóc jo, abocant-me a la finestra, a veure si ets tu qui passa sota els grans arbres amb un cotxet infantil o un gos lligat. Jo, despenjant el telèfon per imaginar el teu número inimaginable. Jo, al costat d'un mapamundi, demanant-me on deus ser tu. Sol en un banc, en una estació de tren, o a punt de dormir-te amb el llibre caient a terra.